Aunque no sé qué me ha salido esto, pero... No sé. Què està fet el panellet? De colors, molt bé. I t'agrada o no? Sí? A veure, fem una mostegada. Ya está chapada, no es la trasera. También es chapada. Vale, qui vol ser com una tapada? A veure... Tranquil, i ja vigila que les agafar així i mira, comencem així, vale? Que ens agafem i els altres amb les mans, vale? Vinga, i els altres amb les mans, vinga, Gabriel i Sílvia amb les mans, corre, sí, aplastem la patata així vinga, Sílvia a veure, Gabriel molt bé, vosaltres vigileu amb les manetes, a veure, molt bé, Gabriel, epa molt bé, venga, Gabriel, con fuerza, que tú tienes más fuerza, Mira igualmente. Mira la canción. La pilota. Sigue la masa. La panellet, después la reducción. Aunque muy que la reducción. Y la pasas para sobre. Que esto se va a poner. S'enganxa. Espera, mira. Y queda toda la guarda. ¿Es un panellet de qué? La viruta de chocolate.